Sé que el futur polític de moltes de les seues senyories depèn de Carlos Fabra. Que molts de vostès, pot ser fins i tot el president, estan asseguts en aquest escó gràcies a ell. Múltiples imputacions, incapacitat manifesta per a gestionar Aerocas, clientelisme. ¿Existe un buen currículum para ser presidente del aeropuerto de Castelló? Pero eso es demane que es desfasen del yugo que el oprimís. Es demane un acte de valentía política. Es demane que voten a esta proposición de ley para que el Consejo destituisque a Carlos Fabra como presidente del aeropuerto de Castelló. Ustedes pueden pedir la dimisión del ciudadano Fabra, de lo y ya ciudadano Fabra. Pero comprenderán ustedes también, señorías, que nosotros estamos en disposición de no aceptarla. Frente al criterio de la minoría se impone también el criterio de la mayoría. El rodillo es una cuestión democrática. Yo sé que a veces esto cuesta de entender. Del aeropuerto de Castellón solo puedo hablar yo y solo yo. Va a dir Carlos Fabra després de fer callar públicament a la senyora Johnson quan era consellera. El único que está autorizado para hablar del aeropuerto de Castellón soy yo. Va a tornar a dir la semana pasada després de que la gosarat conseller Buch comparixera así en les Corts. 200 milions d'euros suma el compte total. Més de 135 milions de la infraestructura, es més de 5 milions en publicitat i propaganda, el sou del director general, el manteniment, la seguretat i pot ser tota una llista de despeses ocultes. I així continua l'aeroport, sense avions, dos anys després de la seva inauguració. Buit, completament buit. I per a que no quede ningú dubte, això sí, de qui és l'amo de l'aeroport, una enorme estàtua amb la cara de Fabra, Carlos, presideix l'entrada de la infraestructura. També el Consell es va tirar mirant la tele que l'aeroport de Castelló estava servint de pista per a carreres de cotxes, perquè a hores d'ara res se sap, ni de la gestió, ni de la venda, ni de les companyies operadores, res de res. Va ser ell qui va signar en el seu moment un contracte amb l'empresa Concessiones Aeroportuàries, un contracte que suposava tal sangria per a les arques públiques que s'ha tingut que rescindir i pel qual ara l'empresa ha demandat a la Generalitat i la broma de Carlos Fabra ens pot costar 100 milions d'euros. Del fons hispanolivi, el Consell es va assabentar per la premsa, com jo, i sembla que aquesta ha tornat a ser una enganyifa del senyor Carlos Fabra. Quina és la raó per la qual no aparten ja aquest personatge que té uns dels currículums més negres de la política valenciana? Comienza la votación. 41 votos sí, 44 votos no.